Avui és dilluns 18 de juny. Sumari. Comencem. Penúltima concentració abans de l'estiu del col·lectiu Pense Pensions Dignes a la plaça de l'Ajuntament. Divendres reivindicaren que l'edat de jubilació torni a fixar-se als 65 anys, com abans de la reforma laboral de 2011. Hola, bona vesprada. Comencem avui este temps de notícies parlant-los de la concentració divendres passat a la plaça de l'Ajuntament del col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca. Esta vegada reivindicaren que l'edat de jubilació torni a fixar-se en els 65 anys, tal com estava abans de la reforma laboral de 2011. Com cada divendres, el col·lectiu Pense Pensions Dignes es va concentrar a la plaça de l'Ajuntament per continuar amb les seues reivindicacions. La portaveu Pilar Medrano va explicar esta vegada als presents que l'Assemblea Constituent va aprovar el passat 14 de juny els estatuts de l'organització, així com l'adhesió a la Coordinadora Estatal per la Defensa de les Pensions Públiques. A continuació va explicar per què una de les reivindicacions de Pense Pensions Dignes és la rebaixa de l'edat de jubilació als 65 anys, com abans de la reforma laboral de 2011. Així va enumerar una sèrie de raons, com ara el fet que hi hagi milions de treballadors i treballadores en l'atur, que les persones a partir de 45 anys ja tenen problemes en el mercat laboral o les dificultats dels joves per accedir a aquest mercat laboral. Medrano va recordar com en la reforma laboral de 2011 es va fixar que l'edat de jubilació s'endarrerirà progressivament dels 65 als 67 anys i com el president Rodríguez Zapatero va seguir les directrius de l'OCDE, l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, entitat internacional que reuneix 34 països dels considerats rics, que preconitzava que endarrerir l'edat de jubilació havia de tindre alta prioritat en la reforma de les pensions. Segons Medrano, en cap moment es va tindre en compte l'opinió dels sindicats que, segons ella, van claudicar tot i la vaga general amb un titular eufemístic, la necessitat de preservar la cultura de l'acord. Medrano també va recordar com l'OCDE, en un informe dedicat a Espanya, va concloure que el sistema de pensions era massa generós i, per tant, s'havia d'equilibrar a llarg termini. La concentració de divendres passat va concloure recordant que este divendres pròxim, 22 de juny, serà l'última fins al setembre i es va animar als assistents a assistir i a afegir-se també a un sopar de germanor.